vist quina bona idea que he tingut? Quina? Que, com que són trinigomarios... Ah! Ja ho entenc! El fer entre tres! Exacte, doncs és molt bona idea. Vinga, primer hem de donar la solució del de la setmana passada. Aquest el vaig dir jo. Sí, jo no hi era. No, és clar. I clar, és normal, que el diguis. Sis tu? I tant, i per què és normal? Perquè és el que fan els jubilats. Això, la resposta era... Xa-xa-xa-xa! Obra! Ah, és clar. Sí, perquè deia... Facilita l'entrada A la construcció... Obra... això. d'una peça teatral. Exacte, una peça teatral. És una obra. Ah, molt bé. Doncs bé, ara hauríem de fer el de la setmana vinent. Ui, aquest serà difícil, Vinga, doncs a veure si el sabem fer entre els tres. Qui comença? A veure, va, tu mateix. Et dirigeixes. Això, olé. Què? I ara com segueix? Jo no en recordo. A veure, que ho llegeixo. Ah, sí, ja està. Et dirigeixes al got? Ui, això ja havia sortit. No, però era una miqueta diferent. Vinga. Et dirigeixes. Al got? On? T'enterraran. Home, caram, que tràgic això. Sí, però què hi faré? Et dirigeixes al got? On t'enterraran? Molt bé, i què han de buscar? Un sinònim? Clar, moltes vegades busquen sinònim. De got. Ah, o sigui, I aprendran què aprendran? Que això també és... un tipus de sepultura. Un tipus de què? Sepultura. És que no se t'entén, nano. Escolti, avi Ernest. A veure, digue-ho tu. Qui jo? No, que ho digui ell. És un tipus de sepultura. Ah, un tipus de sepultura. Molt bé, i quantes lletres té? A veure, què et conto? Ja està, ja ho sé. Jo també. Molt bé, quantes? 3. Sí, és veritat. 3. Doncs apa, ja tenim el d'aquesta setmana. Fins aviat. Adéu.